el que tractàvem divendres passat. Una 13a edició. Exactament el mateix exemplar que tinc jo. Sí, és que aquesta és la clàssica del Club dels Novel·listes. Jo crec que en tinc diverses, perquè jo també soc fetitxista amb això dels llibres, i per tant hagués pogut portar d'altres, però crec que aquesta, amb aquesta aranya, amb aquesta imatge, es pot veure la portada d'aquesta Mallorca decadent, que una mica és la que retrata Villalonga en aquesta obra, que si bé ell va dir que fent Mort de dama feia la sàtira de Mallorca, deia que Bearn era un llibre per consagrar tot un món que ja s'estava perdent. Un món que aquí es descriu perfectament i que, de fet, el mateix Villalonga ja va estar envoltat de polèmica perquè Tommaso di Lampedusa va estar escrivint el seu Gatto Pardo i va estar escrivint un Gatto Pardo que també ens explica la decadència d'un altre món molt semblant, en una altra illa. En aquest cas, doncs, eren dues obres que s'estaven produint en el mateix moment, i Villalonga, en el pròleg d'aquesta seva obra, explica que menys mal que havia fet una primera publicació en llengua espanyola per poder demostrar que Bearn era anterior al Gatto Pardo, que algun dia n'haurem de parlar del Gatto Pardo, perquè és una altra de les meravelloses novel·les. La traducció catalana del Gatto Pardo la va fer en Villalonga, precisament. Efectivament, i la va publicar en aquesta mateixa col·lecció, i en aquí el pròleg ho explica, perquè ell va quedar molt parat d'haver trobat un amic de l'ànima, un germà de l'ànima, deia, perquè realment tu agafes la història de Tonet, de Don Toni, de Bearn, i la història de Fabrizio Salina, i són dues històries molt en paral·lel, a l'entorn, al context i al moment. Ell aquí explica, el que passa que Porcel ens deia que no ens hem de creure mai a Villalonga perquè era un gran mentider, però Porcel explica que, Villalonga explica que ell va escriure aquesta obra en català l'any 1945 i la va tancar en un calaix, perquè no trobava editor, no trobava editor. I per tant, a l'any 56, un amic seu, editor, amb uns quants diners que li va costar, va fer una traducció, és a dir, va publicar aquesta versió en castellà. I és sort que va publicar aquesta versió. Però Porcel deia que no, que l'havia escrit originàriament en castellà. El Porcel deia que l'havia escrit originàriament en castellà. Però Villalonga escriu i signa, i clar, i aquí tenim, és un tour de force, això, Villalonga-Porcel, Porcel-Villalonga, que van tenir una determinada relació particular, i per tant, doncs, que aquí, en aquest moment, no sabem. És la paraula d'un contra la de l'altre. Aquí però la paraula del Porcel diu perquè ell li havia estat explicant, o sigui, el Porcel no s'ho inventa. Ho sap perquè en moments de confessió el Villalonga li havia comentat. Si el Villalonga després diu una altra cosa... Ell, quan ho va publicar, va dir que havia escrit primer Bearn en català l'any 45, i com que no va trobar editor, no la va poder publicar. Que l'any 56 la va publicar en castellà, però que no va creuar la mar, pràcticament, que en va vendre uns quants exemplars a alguns familiars de l'illa, uns quants a uns familiars que tenia a Mèxic, i a Barcelona 4 comptats. Però que allò és el que li va permetre, diu, perquè els meus detractors, quan van llegir el Gatto Pardo, pensarien que jo l'havia copiat a ell, mai que el Lampedusa m'hagués pogut copiar a mi. Per tant, sort que tenia aquesta primera edició, que no va funcionar gaire, en castellà per poder demostrar que era prèvia. En qualsevol cas, és la història d'un món que s'acaba. És una història d'un petit gran món, de dos cosins que estan casats. Bearn, fixeu-vos quin títol, perquè aquí hem posat només Bearn, però tothom coneix aquesta obra amb el seu títol complet, Bearn o la sala de les nines. Fixeu-vos que és un títol aquest, Bearn o la sala de les nines, que segons com el llegim, ara fent filologia barata, diríem, la O, si la llegim amb una O que té un regust divuitesc, el racionalisme i el món de les llums, que tant fascinava Villalonga, apareix ja també en aquest títol. Si la O la llegim Bearn amb un ús disjuntiu, o la sala de les nines, sembla que Bearn i la sala de les nines siguin coses diferents, i que nosaltres haguem d'acabar triant entre Bearn o la sala de les nines. Si en canvi la O li donem un ús explicatiu, diríem Bearn, és a dir, la sala de les nines, com si la sala de les nines fos equivalent. De fet, és un gran misteri que fins i tot no es desvela fins al final, quan descobrim una història truculenta d'un avantpassat de Bearn que tenia una mica d'afició per les pepes i que a vegades es travestia, es disfressava ell mateix de Pepa, que és com en diuen de les nines a Mallorca, i es tancava en aquella sala. I el que escriu aquestes memòries, que és Don Toni de Bearn, manté el misteri fins al final. De tota manera, l'altre dia parlàvem de Faust, i aquest és un llibre que està fet sota l'influx de Faust. És un viatge vital en què Don Toni primer vol viure experiències, i va a París, i va a l'estrena del Faust de Gounod, i aquí el Mefistófeles seria Nashima. Gran vals.
excel·lent. I ell ho viu i ho disfruta i té aquesta experiència. I després, quan torna a Mallorca, s'adona que aquella recerca del atura't instant, ets tan vell, que voldria Faust, no es pot aturar, que el temps, ja que estem a la setmana del temps de TV3, que el temps, ell entén que com Proust, Villalonga entén que el temps és destrucció. I per tant, l'única manera que hi ha de fixar-lo és escrivint. I aleshores ja no necessita la segona part, Anashima, que és la Mefistòfeles, sinó que el que necessita és paper, ploma i les seves memòries. El fixar aquest temps. I li permet a la seva dona que li digui cremarem la biblioteca, aquesta biblioteca tan horrible, i és una mena d'homenatge a Cervantes, a la crema de la seva biblioteca. Ell té una mena d'automòbil i van allà amb l'automòbil i tenen un accident. Diu, cremarem l'automòbil, molt bé, ho cremarem tot. I li diu, i ara has d'oblidar. I llavors ell es quadra, diu, mira, cremarem els llibres, cremarem l'automòbil, ja no sortiré d'aquí. Vaig amb un hàbit franciscà i amb una perruca en plan Lluís XVI, perquè deia, com que m'havia anat quedant calp, així m'escalfava els cabells, diu, però oblidar no. Oblidar no es pot, perquè oblidar hauria estat trair-se ell mateix. I el que està fent Villalonga amb aquesta obra és parlar de tota una vida que s'acaba i que ell fixa a través de l'escriptura. Bearn de Villalonga, precisament una d'aquestes novel·les que, segons Laura Borràs, i tal com ho expliquen, no ens hi podem resistir, hauríem de llegir abans de marxar. Sí, abans de traspassar. Sí, diguem-ho així, subtilment. Exacte.